No hi havia la Guàrdia Civil també tan, tan desenvolupada, etc., com a partir de la Constitució que dius del presó de la Guàrdia Civil. Rodant. Sí. Doncs resulta que tenien el costum d'espantar la gent amb malediccions i amb coses d'aquestes. Però en conjunt el Deuteronomi és el llibre de la pietat. I el llibre de la pietat no, té, no és cristianisme, això. Perquè la idea que tenim de cristianisme pietós és una idea ja devaluada. Però és millor que la idea vista. És a dir, la idea vista era una idea de Déu tonant, Déu dur, fort. I el Deuteronomi, que és la segona llei, és derivada de l'eloista, i doncs ja vaig explicar com ho van fer amagant, recordeu-ho en la darrera... Bueno, i llavors doncs, és curiós que quan va caure a Babilònia, o tornar a Babilònia els perses, llavors Israel es va tornar a fer dur, va agafar la tradició antiga, la tradició del llavista. No? Es va fer molt dur, molt dur, molt dur, i molt jeràrquic, i molt, molt diríem, divisió de classes de dalt a baix, que Israel era diferent de tots els pobles, i llavors es va fer molt fonamentalista, diguem-ne, no? I llavors el caure Israel per Roma, és a dir, quan Roma va desfer Israel, aleshores això es va tornar a perdre, aquesta tradició dura, i van tornar a agafar la deuteronòmica. I aquesta tradició deuteronòmica és la pietosa, és una tradició pietosa, no és profètica, és pietosa, és una altra cosa. I vas parlar de la pietat, vas explicar la diferència que hi havia entre profecia i pietat. Eh? Resar el rosari, això és pietat, anar a la visita al Santíssim, això és pietat, tenir Déu així íntim a l'ànima, com un amic, que m'ajuda, això, i això és el que posa aquí. No? Posa, que, posa la llei, posa la llei, en canvi la profecia no és llei, és més enllà de la llei. Eh? Però és una llei suau, una llei humana, i tot el judaïsme posterior fins avui dia, excepte alguns il·luminats que hi ha més fonamentalistes, però en conjunt en tota la diàspora, en tota l'extensió durant 2.000 anys, els jueus han celebrat la Pasqua d'una manera pietosa, han celebrat els costums d'una manera pietosa, etc. Doncs ja estem al contestat, que ningú és la xera més profètica, no pas. Són molt deuteronòmics, els jueus, encara ara. I llavors en el cristianisme va venir la passa de la pietat, que va acabar, a començar molt d'hora, i a partir d'un moment determinat es fa una bifurcació i surt la branca pietista, i aquesta branca pietista a través de tota la història de l'Església fins avui dia, oi? Hi ha gent que segueix aquesta branca, no? Encara no sé si recordareu, però les nostres mares, les nostres àvies, que tenien a casa una espècie d'altar amb tot d'estampetes, no, i això, sí, tot és la pietat, no? I no, el i sentir-se Déu a prop, tot això, bueno, no? Doncs ja està, i els protestants ja també, els protestants també vam explicar que Luther no, però després, poc després de Luther, ja es va introduir el pietisme, que se'n diu. A l'edat mitja, per exemple, el Tomàs de Kempis, la imitació de Crist, no sé si us recordeu, un llibret que es regalava per la primera comunió, no? La imitació de Crist, doncs era d'aquest pietisme holandès catòlic. Exacte, és una, la història del pietisme és molt llarga i molt interessant, eh? És molt interessant per protegir-nos o per comprendre els que més val que tinguin això que no res. I que no, no caiguis tampoc en la mentalitat fonamentalista. Jo només he de parlar, ja m'has contestat si era més profètic que no pas, sí. Que no, que això ja està, que era per això... És una miqueta de ja més fluixet, és una miqueta més fluixet. Entens? Però és bo, no és que sigui dolent. I jo, llavors jo he arribat al res que hi serem. I també em vaig quedar parada amb això de la glòria del Senyor pel temple, que és en Salomón. Però això ja no és el Deuteronomi. No, això és el Reis, però ja hi anem a tenir, Encara no hi som. Per això, doncs ja sortia això de la fosca, que li fa el temple de les fosques. Guarda-ho, però no oblidis, no oblidis. Perquè és molt interessant, no? Ja li dic. Vinga, doncs. Ens vam quedar al capítol 7, si no recordo malament. Sant Bernan. Estava parlant de Gedeó, sí. Capítol 7 dels jutges. Aquest és curiós, per exemple, i aquesta arrencada, Jerubal, és a dir, Gedeó, va llevar-se de bon matí amb tots els seus homes i van acampar vora la font de Harod. Bueno, no sé si recordeu que Gedeó està cridat per Déu, que veu Déu cara a cara, no és mort, i li fan proves, bones proves, sí, però al final des de la guerra, no? Per atacar, per defensar-se dels amalecites que els atacaven. Fixeu-vos que aquí es planteja com una lluita defensiva. El Macià, el Francesc Macià, en el pròleg de l'Estatut de Núria, doncs diu que tant de bo que els pobles no necessitessin armes, però que els catalans, si necessiten alguna vegada d'armes, que no sigui només que per defensar el seu territori i prou, mai per atacar. Això ho diu ell, no? És a dir, que la lluita armada defensiva que és més justificada que l'ofensiva i menys justificada que la lluita no violenta, diguem-ne, no? Però aquí està dient això, no? Que Gedeó es defensa.
Però el curiós és que té dos noms aquí, Jerubal i Gedeó. La història no se sap ben bé què passa, que té dos noms, però o són dos personatges diferents, o segurament és un personatge que no era jueu, que no era israelita, sinó que era cananeu, que es deia Jerubal, perquè el déu dels cananeus és Baal, i el déu dels israelites és Yahvé. I que en Jerubal vol dir que era un cananeu, i com que no podien tolerar que un cananeu dirigís la defensa d'uns israelites, perquè els cananeus eren considerats pagans, dolents, guim, que diuen ells, estrangers, paios, que diuen els gitanos, no? O sigui, gent de segona categoria, doncs no podien acceptar que un senyor que tingués aquest nom, i li van posar un altre nom, i tal, però com que el tenia molt arrelat, doncs no el van acabar de treure, i va dir, va, surt aquest magdalet aquí, enteneu? Bueno. Jerubal, és a dir, Gedeó, va llevar-se a dormir amb tots els seus homes i va passar per la font d'Aram. El campament medianita es trobava... Ara deixem-me tornar enrere. Sí. El campament medianita es trobava més al nord, a la vall al costat del turó de Moré. Fixeu-vos, aquest turó de Moré, aquest Moré és on hi havia l'alzina de Moré, que és l'alzina de, sagrada dels pobles d'Israel. No de Judà, sinó d'Israel. El de Judà estava a Jericó, no a Jericó no, a Hebron, que es deia l'alzina de Mambré, que no sé si recordeu, que va sortir quan estava amb Abraham. I aquí, al voltant de l'alzina de Moré, és on hi ha tot el de Jacob, que això és el regne del nord. Doncs això passa en el regne del nord, i si em sembla, si no recordo malament, qui ja sortirà, és la tribu de Manassés, que és la tribu més extensa d'Israel, que agafa tot Israel pel mig, i inclús un tros de l'altra banda del Jordà. En el mapa aquest la vam posar un dia, la tribu de Manassés és de travessada. Doncs, i per tant tot això està tot controlat històricament, geogràficament, etc. No? El senyor digué Gedeó, ara entrem a la fase profètica, El senyor digué Gedeó, portes massa gent amb tu perquè jo us doni la victòria contra els madianites. Qui ho entén, això? El senyor digué Gedeó, portes massa gent amb tu perquè jo us doni la victòria contra els madianites. Què vol dir això? A veure, qui contesta aquesta pregunta? Tenia massa poder, no? Massa poder per l'estat. Ara que hem de buscar el sacrifici, no sé. No, que no tots estan al mateix nivell, la gent. Que hi ha alguns que estan més avançats espiritualment. És curiós perquè totes les coses que dieu tenen mira, tenen això, tot és protocolitat. De fet, el que està dient és que com que la victòria vol que sigui de Déu i no vol que sigui dels homes, és a dir, no vol que sigui d'ells, sinó que vol que Déu li diu a Gedeó, perquè sigui la meva victòria, doncs no heu de ser forts vosaltres, heu de ser forts jo. Però no ho diu així. Què? Però no ho diu així. Diu, el Senyor digué a Gedeó, portes massa gent amb tu perquè jo us doni la victòria contra els madianites. O sigui, seria massa mèrit d'aquests homes i no seria de la meva de la victòria que jo us dono. No, no us donaria jo la victòria, la tindríeu sense mi. Si fóssiu massa forts. Això, diguem, és una constant que surt en tota la Bíblia, de moltes maneres diferents, oi? Per exemple, doncs, que si Elisabet no, té Joan Baptista, en la seva bellesa, perquè no podia tenir fills? I gràcies a que tenen per tenir fills, té un fill. Recordeu Abraham també que tenia Sara, que estava escoltant darrere de la tenda, ho vam explicar, i Rebia, perquè ella ja sabia que li havien passat els dies de la menstruació i que era infèrtil. I aleshores, doncs, Déu li promet, tindràs un fill. I ell diu, sí, de l'esclava, no? De la Gar. Diu, no, de Sara. Per què? Precisament perquè és feble. Recordeu quan Abraham i Lot se'n van, se'n va allà amb els pastors, i Abraham li diu a Lot que agafa el que vulgui, i allà agafa el millor, que era prop de Gomorra i Sodoma, oi? Que és on hi estava l'herba, i en canvi Abraham es va tenir de quedar moltes herbes, muntanyes pelades, oi? I el Senyor estava amb Abraham i amb Lot, i Abraham va salvar Lot dels veïns aquells que van atacar. És a dir, és una constant contínua en tota la Bíblia, fer veure que la transcendència ens posseix i no la posseïm. I que nosaltres només funcionem bé quan estem entroncats amb la transcendència i ell ens anima. I l'animació que ens dona la transcendència és la que ens dona la victòria. Això, jo us dic sincerament, soc molt fresc. I us dic que en part no és veritat. És a dir, la Dios Rogami de la Mazatlán, les dues coses són bones. És a dir, s'ha de pencar. S'ha de pencar. I la veritat que Déu ens ho passi és tant a Déu, que vol dir fer-li fer miracles quan no li demanaran. És a dir, ell fa el que vol quan li dona gana, però nosaltres no ens hi hem de refiar. Ja. No ens hem de refiar en el sentit de dir, jo no faig res perquè m'ho faré tot ell. Si no, ell, el silenci de Déu, vol que nosaltres anem a tot el que puguem. Però quan no hagin fet tot el que puguem, encara hem de pensar que allò no és res comparat amb el que ve si hi ha el que Déu vol.
O sigui que la solució profunda ve de dintre, de més enllà. No? I això està significat. I no ens estic perquè aquí ja veureu la forta intenció que hi ha en aquest sentit. Ja veureu. Sí, això no s'explica, no s'entén. Què hi ha? Ja. Ara ho explicaré tu en un altre sentit, que si jo ho dic això... Ja l'únic que demanaria és que no et pensis que m'invento la Bíblia. No, no. No, no, ja sé que no et penses, ja, però que es pot prestar, perquè hi ha molta gent que ho diu, això. Diu, és que aquí no ho sap que ho digui, Això, ara perdoneu també la immodèstia, però és curiós que diu que anaven els dos deixebles de Jesús cap a Maús, Jesús l'havien matat, l'havien ajusticiat, l'havien tornat a Ipagau i havia mort. I anaven els deixebles de Jerusalem cap a casa seva, que era Maús, que un poble estava a prop. I anaven a dir, quina desgràcia, mira, que el nostre mestre ens l'han salat, un desastre, tot acabant malament, tantes il·lusions que li han posat en aquest Jesús, i tot ha fallat, tot ha fallat. I llavors se'ls va aparèixer Jesús, entre mi, explica l'Evangeli, que li va aparèixer Jesús, de mi no el van conèixer, que l'han destrossat, ja, havia ressuscitat, una aparició. I aleshores, doncs, comença, diu, explica que aquest Jesús, aquest senyor, aquest viatger, els comença a explicar que les escriptures deien això en el sentit de que el que tenia de passar, el que va passar era el que tenia de passar. Que gràcies a que passava allò, han dit tot molt bé. I els va dir, ells, quan ja va desaparèixer ell, van dir, és que quan parlava ell notaven que s'escalfava el cor i que no s'obria el sentit de les escriptures. Com si diguessin que l'escriptura és un llibre tan llarg que no s'entén. I que només s'entén si s'interpreta d'alguna manera, ben interpretat, no? I això, perdoneu la immodèstia que digui, però és una tradició que per nosaltres està quasi perduda al llarg de la tradició cristiana, no? Que l'important no són les escriptures, sinó la tradició, contra els protestants. Si els catòlics defensen, contra els protestants, que l'important és la tradició i no les escriptures. Però tampoc vol dir la tradició en el sentit del Vaticà, aquell de Julio II, no? I el Papa Borgia, que allò no té res de tradició, allò és una tradició, no? El que vol dir és que el paper, la lletra, si no se li obre la clau de l'esperit, doncs no s'entén. O sigui que la lletra sola mata, ho diu la Bíblia, la lletra mata i l'esperit diu, no? La van dir ella. La dit ella. Bueno, perquè és el trosset aquell que els hi vaig dir del vel, en principi. Sí, això. No el vaig posar perquè es pot posar el teu, no? Sí, sí. No s'ha d'entendre el peu de la... De la lletra, sí. Sinó el peu de l'espíritu, no vaig posar la Sant Pau, vaig posar el teu. Sí, sí. No, aquí Déu posa aquí sota, per això. La continuació aquesta que dius. Els israelites podien gloriar-se dient que els mira, tu explica, la pròpia força i no jo. Els israelites podien gloriar-se dient que els ha salvat la pròpia força i no jo. Per això fes aquesta crida a les tropes. Sí, sí, sí. Tothom que tremoli de por, que torni a casa fugint per les muntanyes de Galà, que inclús els diu la manera per on poden fugir sense que s'atrapin els enemics. Oi? Ara, això que estic dient jo i que està dient aquí, una mica tu ho has dit d'una altra manera. Ho has dit dient, de tota aquesta gent hi ha gent que està a punt i gent que no està a punt. És una forma de dir el mateix. És a dir, hi ha uns que estan amb palmats en l'esperit i altres que no. I els que no són els que tenen por. I això és interessant, la paraula por. I també una altra paraula que no s'usa en la Bíblia, però s'usa molt en la vida correcta, és el desemparament, la sensació de desemparança. És a dir, que sobretot el liberalisme occidental ens ha trencat tant dels germans, dels companys, dels veïns i de les ànimes col·lectives, que cada persona està sola en el món com llançada, amb una espècie de cosa freda, que diuen freda, les estrelles distants, la naturalesa va pel seu camí, i cada persona salvi qui pugui, i la gent no té sensació d'amor, de companyonia, i això. Les paraules són enormes. Sí. I Jesús ho diu molt també, no tingueu por, no li té timera, no tingueu por. Quan estava la tempestat, aquell ell estava dormint tranquil·lament a la barca, i llavors doncs, els apòstols allà remant i tal, i una tempestat se'ls anava dit dormint allà, mirant aquest. Si fos Déu aquest, faria alguna cosa que està dormint aquí, perquè s'anirà al fons de l'aigua i nosaltres. I al final van i el desperten, i llavors els va dir, no tingueu por. Bueno, doncs això també és molt aplicable a nosaltres. Si estem arrelats com aquell arbre, si estem arrelats en la transcendència com aquell arbre, no hem de tenir gens de por de que hi hagi tempestat. Va acabar. També és el cas que... Sí, que cabra, que sí. Com a mínim igual, jo ja no demano més. Que bé, aquí està exagerat. Sí. Bueno, doncs... És un gran tema. Bé, però suposo que veieu que és instructiu això, és dir, malgrat que és molt senzill, és una cosa molt antiga, no? 22.000 homes s'han tornat, bueno, aquests números solen ser exagerats, I només en mancarà 10.000. Però el senyor digués, Jadó, encara hi ha massa gent.
Llavors això ja es fa poc. Això és típic, i no sé, fixeu-vos, ho viso cada vegada. Cada vegada que vol dir una cosa, la recarrega. I aquest recarregament, penseu que els jueus hi són aficionats. Una cosa, el Talmud i altres llibres entremig que hi ha hagut entre la Bíblia i el Talmud són carregats i recarregats i recomplicats i interpretacions i recatint interpretacions i bueno, una cosa horrible. I en la Bíblia també hi és, no tant perquè és més antiga, però també hi és, eh? Però el Senyor digué, jo no, encara hi ha massa gent, fes-ho baixar al priarol i allà te'ls destriaré. El que jo et diré, quedarà amb tu i anirà, i el que et diré que no hi vagi, no hi anirà. Jadó va fer baixar la gent per al priarol, el Senyor li digué, tots els que veguin llepant l'aigua com els gossos, separen-les dels qui s'agenollin per veure. Els que veguin en l'aigua llepant-les a la pròpia mà van ser 300. Tots els altres van agenollar-se per veure. Llavors el Senyor va dir a Jadó, amb aquests 300 homes que han begut llepant l'aigua de la pròpia mà, jo ho salvaré. Posaré els medianites a les teves mans. Tots els altres que se'n tornin cadascú a casa seva. Eh? És curiós, això. O sigui, que vol dir que els que perdien temps, que s'agenollaven i perdien temps bevent aigua, i això també és una altra cosa que surt molt als evangelis, si jo et crido i no ho deixes tot i em segueixes, no et vull de deixar clar. O és que tinc un enterrat el meu pare que s'acaba de morir, deixa que els morts enterren els seus morts, tu vine i segueixes. És a dir, que en el moment de la crida s'ha d'anar directe, directe, ràpid, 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 sense entretenir, si tens molta set, fes així amb la mà, sense parar de caminar, i el que sí, que tinc davant. Això és famós, aquest tros de l'Isabel és famós. Explica molt una història sagrada. En aquells temps en què els nanos feien història sagrada, en comptes de veure pel·lícules de... o sèries de... Xinxan. Sí, Xinxan, sí. El mar que sembla veure l'aigua a la font. Quina orientació. Aquells 300 homes van a casa seva. Només van quedar els campions. El campament dels medianites es trobava a sota de la vall. Aquests detallets, el campament dels medianites sols de la vall, vol dir que hi ha un fons, un escrit de fons, que és molt autèntic, és molt proper a l'escola de cristiana, coses carregades, coses carregades. Una altra qüestió també és que en aquells temps primitius en què els israelites encara no eren estat i per tant no hi havia exèrcit formal i la majoria de les tribus encara eren matriarcals, doncs ja ho vam veure amb Dèbora, recordeu, ella anomena Barak cap de l'exèrcit i es mira, l'agafa, estaven tots tranquil·lament llaurant i diuen tu, va, suposo que l'agafa, que s'hi presti, no? Però va dir, l'agafa. Llavors, aquest no obliga tothom a anar a la guerra, no. Qui vulgui venir amb mi, que em segueix. Des de més, estava amb ningú, deia, va, el que volia es quedava i el que volia hi anava. No? Ara, esclar, si s'hi quedava molt, hi anava un poc, els enemics els tombaven. Però era degut, sobretot, que l'altra banda ja eren estats. Ja tenien una organització estatal i, per tant, amb un exèrcit ja formal i ben fet i obligat, en què la persona que anava a l'exèrcit tenia una pistola al darrere, i una a davant, i tenia una davant, però tenien una per aquí darrere. És a dir, que s'hi anava per força, el servei obligatori, el servei a la guerra, la guerra obligatòria, que encara hi és avui dia, no? Si encara, per exemple, als Estats Units estan desplaçant soldats allà a l'Iraq, allà a prop de l'Iraq, doncs, si ens consideren que vostè està camarat. I si no, els considerem desertors. Però estan dins un cos de voluntaris. Sí, tots? Tots. Estats Units és voluntari. És voluntari. Això vol dir que no es col·legi d'aquell o aquell o altre. I no vol dir que algú no vagi col·locant allà. Hi ha voluntaris i professionals, també. El voluntari és el mateix. No, jo volia dir professionals. Sí, és el mateix. Bé, doncs ell vol dir professionals. Però voluntaris, tots els professionals són voluntaris. Això és clar. Doncs això és una millora, diguem-ne, en el sentit que abans hi havia, això ho van aconseguir els objectors de consciència aquí, no? Que no hi haguessin obligatoris, que no s'haguessin obligatoris. És a dir, fixeu-vos que aquest tema és un tema llarg, que no és l'hora de tocar-lo aquí, però que hi ha moltes versions. Una, aquesta cosa que acabo de dir, els antics, que no tenien guerres al principi, quan comencen a haver les primeres guerres, doncs hi van alguns, si no van tots, etc. Després, més endavant, hi ha el del sometent, que és el poble amb armes, que tothom té una arma a casa seva. I surten tots per corresponsabilitat, que és maco, i no és maco. No? Quan hi havia societats estables, saps? Avui dia no és maco perquè les societats estan podrides, hi ha gent tota mena enemics i enemics a matar uns amb els altres, i llavors seria un camp de batalla, la vida corrent. No? Una mica als Estats Units passa això, que hi ha armes per tot arreu, i això. L'altre és el servei militar obligatori, l'altra cosa és l'exèrcit professional, etc. Són diferents solucions, no?, al tema aquest. Bé, però és el tema de l'Estat. És que això, jo m'hauria agradat que hi hagués el Lluís Mallorquí, no?, Lluís Planes, perquè és un senyor que li té molta relació amb el polític. I és molt important tot el que ve ara, fins molt enllà, fins al segon llibre de Samuel, doncs que és el naixement de l'Estat. És a dir, és un document de l'Estat pur. És a dir, un document meravellós
el Marx i l'Engels es preocupen molt per què va aparèixer l'Estat, i el Hobbes i altres, no? I el Rousseau i tots aquests, no? Estan preocupats per què apareix l'Estat, perquè en els temps d'aquesta gent doncs, hi havia uns estats absoluts, diguem-ne, a tota Europa, que eren immensament poderosos i que s'estaven menjant el món. Es podien menjar, eren tan poderosos tots que no es podien menjar entre ells. A pesar de que van haver-hi guerres contínues entre França i Espanya, entre França i Alemanya, entre Alemanya i Anglaterra, entre França i Anglaterra, entre Suècia i Alemanya, etc. Contínuament guerres, no? Però aquestes guerres no van poder eliminar el contrari, excepte els petits com Catalunya i com altres pobles que van quedar supeditats. Però la major part d'aquests grossos van quedar. I a Europa hi havia un equilibri de forces molt poderós, però cada un d'ells tenia un imperi colonial que anava creixent. S'anaven menjant els indis i els orientals i els negres i tot el que volgués, però doncs estaven en aquesta situació i llavors els il·lustrats, que són els que hereden això, comencen a revolucionar-se la gent contra aquest estat tan poderós. I aleshores els reis reaccionen sent ells il·lustrats, és a dir, sent procurant ser progressistes, el despotisme il·lustrat, que és el segle XVIII. I mentre hi havia el despotisme il·lustrat hi havia l'il·lustració, que era la il·lustració del poble, que potser estava il·lustrant. I això ens interessa molt, perquè avui dia també tenim un problema que necessitem la il·lustració del poble una altra vegada, i com s'ha de fer, perquè doncs, el sistema també és molt apisonador, no? I aleshores doncs, un dels punts centrals era l'aparició de l'Estat. Aquest estat tan poderós, com s'havia fet? És a dir, que Marx planteja l'acumulació primitiva, a veure quan se va arrencar aquest estat primitiu. En el llibre aquell d'Unici de la propietat privada i l'Estat, de la família i la propietat privada de l'Estat, us l'he esmentat diverses vegades, doncs allà... Què? De l'Engels. De l'Engels, sí. I el Marx també va intervenir, però vaja. Doncs aquest llibre intenta explicar l'origen de l'Estat, però no precisament a la Bíblia, sinó per altres llocs. I aquí està molt més documentat que altres llocs. Hi ha molta més documentació. El que passa és que suposo que l'Engels no va vigilar la Bíblia perquè ell està barrejada, i si no es fa crítica, i no se sap històricament cada tros de qui és, està és un popurri, no? És allò que diu que no s'entén res. Ja veureu que m'anirà sortint. De moment estem amb uns jutges que no són reis, encara que són momentàniament com reis, perquè rei vol dir rex, i rex vol dir el que rige, el que regeix, el que fan rectes a tots. Per tant, el rex és el capità, és el cap de l'exèrcit. I en totes les monarquies, diguem-ne, fortes, doncs el cap de l'Estat és el cap de l'exèrcit. I l'exèrcit hauria de dependre, en bona democràcia, del Ministeri de Defensa, i el Ministeri de Defensa del primer ministre, del president del govern, del rei, el president de l'Estat, el govern de l'Estat, no? El rei. Però no, és a dir, el rei mana directament l'exèrcit. El president de la República Francesa mana directament l'exèrcit. El Bush mana directament l'exèrcit, saltant-se tots els altres intermitjos, que són els càrrecs electius. Només el càrrec màxim té directament l'exèrcit d'ell. Això és simptomàtic de la importància que té l'exèrcit en l'Estat. Jo sempre ho dic, encara que és dur, que l'Estat és tot ell fundat en la coacció. Tot ell fundat en la coacció. I esclar, si hi ha coacció, té d'haver-hi el derrot, i el derrot és l'exèrcit. I derivadament, per coses menors, hi ha la policia, la Guàrdia Civil, etc. No? I després els jutges més avall, i van, pobrets, van fer el que poden. I altres van anar a entretenir el personal, però són fluixos. Però quan ja les coses posen malament, els tanques al carrer. Com es veu a Israel, per exemple, no? Es veu a August, no? Què? El 23F. El 23F, sí, exacte. I fixeu-vos com el rei, per educar-lo, el fan passar per les tres d'això blanca, de l'exèrcit de l'aire, o fa un any no sé, a l'exèrcit de l'aire, un any a l'exèrcit de terra i un altre any a l'exèrcit de mar. No? Perquè sigui tot, perquè ho tingui tot. No? La plenitud de poders, coactius. Bueno, doncs anirem veient. Aquesta mateixa nit el senyor digué a Gedeó, aixeca't, baixa al campament enemic, que jo el poso a les teves mans. Si tens por de baixar-hi sol, que t'acompanyi Porà, el teu criat. Escolta de què parlen i et sentiràs encoratjat per atacar-los. Gedeó i el seu criat Porà van baixar fins a la mateixa guàrdia del campament madianit. Els madianites, els amalequites i els nòmades de l'Orient, ara ja són tres, ocupaven tota la vall. Eren nombrosos com les llagostes i els seus camells eren tants com els grans de sorra de la vall de la mar, que ningú no pot comptar. Per si de cas algú dubtava, això algú dubtava. En el moment d'arribar a Gedeó, un home explicava un somni als seus companys. Fixa't si van acostar que li sentia l'explicació. I deia, mira quin somni he tingut. Una fogassa de pa d'ordi venia rodant cap al campament madianita, ha topat amb una tenda, la capgirada i la tenda caigut. El seu company va comentar, això només pot significar l'espasa de Gedeó, el fill de Joash, l'israelita. Déu ha posat a les seves mans Madian amb tot el seu campament. Això ja ho diuen els mateixos. Gedeó va sentir el somni i la seva interpretació i es va prosternar.
Fixeu-vos, aquest es va prosternar, també és important. Prosternar. Això també és interessant. Per de compte, els islàmics ho fan cada dia, uns quantes vegades. Això de prosternar-se. Sí, però el que és important aquí és que sempre que hi ha un problema, i el problema, a part de treballar-lo com a home, com a persona humana, a part de treballar-lo en el silenci de Déu, també el treballes de cara a Déu i li demanes ajuda i li demanes que deixes entrar el dir Déu, sempre dir l'ànima del poble, això no és que va estar repetint. Doncs li demanes ajuda i et deixes inspirar i tal, i et respon. En el moment de respondre hi ha distingir dues coses: una, ell que t'ha donat la solució, que t'ha ajudat, i una altra, l'ajuda que t'ha donat ell. La gent, diguem-ne, innoble, la gent indelicada, no delicada, es queda amb el do i marxa, contenta que li han donat el do, que és el que buscava. El que és elegant deixa el do aquí i es prosteu. Sí, o dona una abraçada a l'ànima col·lectiva, o es queda en contemplació. Aquest és el prosternar. És un altre més impulsiu, el sentir jo que he sortit d'allà amb l'espada, m'ha de dir, no, es va parar, es va prosternar. I aquesta actitud contemplativa hauríem d'aprendre amb una esquizofrènia molt bona, que és tenir el jo partit en dues direccions, un de cara al món i un altre de cara a la transcendència. I de cara al món fer totes les coses, i si donen un regal d'aquest, us aplicar-lo i fer-lo servir i tal, utilitzar-lo i tal, però sense perdre mai la contemplació, l'estat contemplatiu, la prosternació davant de l'ànima. És a dir, mai perdre la connexió amb l'ànima. El dir mai no vull dir mai escrupolosament, no vull dir cada minut del dia, sinó vull dir que no ens n'oblidem, sinó que ara fem una cosa i l'altra, amb naturalitat i tal, però les dues sempre. Això aquí surt molt natural. Isabel va sentir el somni i la seva interpretació i es va prosternar. Després se'n tornà al campament d'Israel i cridà, fixeu-vos, el somni i la seva interpretació, també és interessant això. Un dels medianites té un somni i l'altre té la interpretació del somni. Això en el Nou Testament es veurà, els que tenen de llengües, els que tenen interpretació de llengües. Els que tenen de llengües parlen amb enigmes, perquè parlen en llenguatge diví. El llenguatge diví no és de saviesa humana, és de saviesa divina. I només l'entenen els que són savis de saviesa divina. I la saviesa divina, diu Sant Pau, és niciesa humana, és bogeria humana. I la saviesa humana és bogeria divina. Això ho diu Sant Pau molt divertit, molt bonic, molt ben dit, amb una carta dels Corintis, no? Aleshores, doncs, quan parla un profeta, i en aquest cas el medianit és profeta, el medianit que té somnis, recordeu que també, ara estic disparat, ja ho veureu, doncs recordeu quan vam parlar de Moisès, d'Aaron i de la seva germana Maria, que Déu, tenen gelos de Moisès, i Déu els diu, vosaltres sou profetes com ells, però vosaltres us parlo en somnis, i a ells li parlo cara a cara. Aquest era un profeta de segona categoria perquè Déu li parlava en somnis, i ell mateix no els entenia, i l'altre els ha d'interpretar. És curiós això, que es diu que és un vehicle que està traspassant una cosa, però que ni ell l'entén. En aquest sentit, tots són profetes. És a dir, estem traspassant, per exemple, arrels indoeuropees de fa 4.000 anys, i les anem traspassant als nostres fills i ni sabem que són arrels indoeuropees ni quines són ni què signifiquen. Però significava de signum de no sé què, i tal. I ara, sense adonar-me, he passat aquesta... Això, és a dir, tots estem passant moltes coses, molta riquesa, molta informació, molta vida, moltes coses, sense ni adonar-nos. I en aquest sentit, tot pot ser profètic, oi? Per llavors, quan el profeta no s'entén, sobretot quan no l'entenen els altres, ell s'apanyarà. Doncs quan no l'entenen els altres, es necessita que hi hagi un altre do de l'esperit, que és el de la interpretació de profetisme, o d'interpretació de llengües, que també es diu. I llavors aquest en desxifra l'enigma. I també Jesús, recordeu que parlava en paràboles, i molts no l'entenien, i quan s'apartava després els deia als seus discípuls, a vosaltres s'us ha donat de conèixer el secret del regne del misteri del regne del cel. La paraula aquesta del sembrador vol dir que el tal és la paraula de Déu, la llavor és la paraula de Déu, no sé quant, és que explica tota la paraula, no? És a dir, que ell mateix fa de profeta i d'intèrpret, de profecia. D'acord? Però, evidentment, la profecia necessita interpretació. El que passa, que tota interpretació de la profecia rebaixa el sentit de la profecia. La millor interpretació de la profecia és tornar-te tu profeta com a profeta. És a dir, perquè llavors tu estàs veient Déu cara a cara en el fons. Ja no necessites interpretació perquè entens aquell llenguatge, perquè ets savi de saviesa divina. Això és l'ideal.
Però quan uns no estan disposats, per les raons que siguin, per immaduresa o per, no sé, per negligència, pel que sigui, no estan disposats a estar cara a cara bevent la vida divina directament, la vida espiritual directament, necessita interpretacions. I les interpretacions totes són rebaixes. Traductora i traditora, el traductor és un traïdor. No? Això és curiós, per exemple, que deixem anar posant exemples de tipogràfica, l'Agustí Xaló tenia un missatge econòmic, social, polític i religiós impressionant. I és un home que sempre parla d'una manera molt cantelluda i a més amb una terminologia molt pròpia d'ell, que són molt en relació amb les etimologies, especialment de l'Aïm Balans. No? I les etimologies són esperit de poble, que va transmetent-se de molt enrere. Doncs és la tradició de Jafet, que era el tercer dels fills de Noé, la indoeuropea. Ell era molt dur, i llavors quan te'l sents amb ell, ara ja és molt ballat i quasi no se l'entén, però quan se'l sentia amb ell no s'entenia res, i abans estava un any o dos sense entendre pràcticament res, i molts el fugíem perquè no enteníem res, no? Fins que un dia començaves a endevinar amb ganes d'endevinar-ho, amb ganes d'entendre-ho, amb bona fe, amb ganes de dir que aquest senyor parla diu tantes coses que segurament deu tenir alguna cosa darrere del que diu, perquè si no, no les diria tan vehementment, tan afinadament i tan rigorosament, etc. Doncs va passar que, entre altres, un dels que es va dedicar a traduir-lo, és a dir, a posar-lo en un llenguatge més planer, va ser el Martí Olivella. No? El Martí Olivella va fer una versió de les teories de l'Agustí Xaló, que s'entenien molt més, i va guanyar inclús un premi, el Premi Xirau, i va publicar el llibre aquell del poder del diner, etc. No? Doncs bé, està molt bé, l'ha entès molta gent, però rebaixat. Jo crec que és rebaixat, l'Agustí creu que és rebaixat, jo ho entenc, l'Agustí no ho acaba d'entendre perquè és molt dur, l'Agustí és molt profètic en aquest aspecte, i no és gaire pedagògic, és profètic. I la profecia és la irrupció de la transcendència en aquest món per via directa, sense miraments, sense pedagogia. La pedagogia és abans del temps de la presència, però quan ve la presència cara a cara, per bé o per mal, allà no hi ha pedagogies que valguin. I potser ara anava a dir una bestiesa, però deixem-ho dir, potser algun dia Déu ens castigarà del poc cas que hem fet de l'Agustí Xaló. Això és una bestiesa que acabo de dir, potser, No. Jo penso que ja ens està castigant. Si no, que digui la veritat. Jo, des al cap de dos o tres dies d'haver-me operat, que em van operar, vaig tenir un somni molt fort, fortíssim. Jo és que em vaig sortir, des de seguida que em van operar, me'n vaig anar a casa. Em vaig signar amb la responsabilitat de que vaig marxar a l'Ubri. És una casa italiana. Sí. A casa em vaig recuperar molt millor. Però vaig fer una borrada, però de res, però era tan fort el somni que havia tingut, tan fortíssim, que vaig, necessitava que no interpretessin i vaig anar a veure el pare Basili. Basili de Rubí? No, de Montserrat. Ah, de Montserrat. Allà a la cova. Sí, a la cova. I és una borrada perquè a més del viatge, l'operació aquí al cap, caminar des d'allà fins a la cova fent tota aquella cosa. Aquella volta, sí. Les cames em tremolaven, però poquet. Vaig arribar i li vaig explicar. Fixeu-vos que és bonic això, com a història. Se'n pot dir-ho. Eh que sí? Sí. Preciós. No, però no te'n preocupis, deixa'ns posar els comentaris que vulguis. No, el que volia dir és que sembla mentida que la necessitat de que algun... Que interpreti. Perquè allò era molt fort. Que estava carregat d'emoció de i no hi havia informació. Cap. Era però animàtic. Era animàtic. El tot és que te'n vas a veure amb un senyor que et mereix tota la teva confiança, que és un mestre i tal, i conforme ell m'estava parlant tot això, se m'anava desacreditant. No hi creia res del que deia. Que no et senties interpretat. No creia que és el que deia. Però això, però estic segur que tot allò que jo creia era ignorància meva. Però al final s'ha aclarit o no? No, no. I ja se m'ha oblidat. Bueno, no m'has trobat l'intèrpret. Però deixeu-vos, tot això que estem dient aquí és exercici de la Universitat de l'Esprit, que no es dona lloc, això que no s'explica i vaig de gaire estàs. I hem de saber remenar-nos en aquest món. I s'ha de ser discernir una cosa o l'altra. Això que ara estàs dient. Jo estava en un moment, estava decaigut, però molt baix, perquè veia que tot això que estàs explicant, tu ho estàs dient, passant, i jo veig
una gran riquesa en tot això que estàs dient. Però ja sé que vas a dir, eh? Digue-ho. Que només amb aquesta explicació un en aquell moment disfruta de la però després però s'espera en poca cosa. Diu, Jesús, hi ha llavors que són molt bones i que cauen, però cauen en el camí. I de moment una miqueta d'arrel, però el que passa algú hi es perd. Els ocells les mengen. En canvi, altres que no, que les cuiden, que les reguen, que no sé quantes, quan arriben a casa, i aleshores donen el 100 per 1 en aquest món. I la vida. Bueno, sí. És a dir, això també no sé si us ho he dit altres vegades. No sé per què passa això. Estava perdudint una baixada. Sí, aquest és un tema que a tu t'afecta molt, que la dius, no és la primera vegada que la dius. És el teu carisma, avisar d'això. És a dir, pateix que el que es parla no es visqui després, sinó que sigui només un entreteniment d'una estona. Està patint sempre per això, jo també. Però ell ho diu molt i ho sent molt. I això, per exemple, em sembla que no havia parlat, però el Gandhi diu, quan estàs llegint un llibre i arribes a un punt que hi ha una cosa que t'ha tocat el cor i que no la fas i que l'hauries de fer, no llegeixis ni una paraula més del llibre, tanca el llibre, fes el que has de fer i quan ho hagis fet torna a seguir a llegir. Aquest acabaria amb els llibres així. I això, diguem-ne, doncs, és tota l'essència de la fe. La fe és un anunci, que pot ser verbal, pot ser això mateix una classe, pot ser una altra cosa, un anunci d'una cosa espiritual, però llavors ve la segona part, que és que la conversió del cor, no el passar-se d'una estona sentint coses boniques, sinó la conversió del cor diu, jo això no ho feia bé o sí que ho feia bé. Llavors la conversió consisteix en el reformament del cor, no? Però si no és això. I llavors després venen la confessió de la fe, que és reconèixer-ho, que això per exemple el Gandhi sempre exigia que la gent es comprometés públicament, i això no ho he fet mai, fa vergonya. Doncs, i és un, segurament és un fallo, però doncs el Gandhi ho exigia, no? Que es confessés, i els primers cristians també, la confessió de la fe. D'aquí es va derivar la confessió dels pecats, eh? La confessió dels pecats deriva d'aquesta famosa confessió fidei, que és una meravella, i que no, hi ha uns salms, hi ha un salm que són 4 o 5 confessions de fe, seguides, de diferents casos, no? Doncs això és una meravella, però s'acabava sent un desastre, perquè per confessar la fe deien que estava fotut i tal, de sobte em va venir la llum, em va convertir, i llavors jo ara sóc feliç i tal, i l'important és que ell era feliç, que ell anava bé, que ell estimava i tal, però a poc es va anar minvant això i es va anar explicant, jo era tal, jo era qual, i al final la confessió va consistir en dir els pecats que es feien, i punt. I el Senyor te'ls perdonarà en silenci, amb una espècie d'armari, i s'ha acabat. Entenem que vull dir, en canvi, tot el positiu de la cosa aquesta, doncs va perdre. I en canvi va quedar el negatiu, que és dir, en veritat jo anava malament. És el reconeixement que vas malament, no? És trist. I per altra banda, la part positiva de la confessió de la fe es va anar estereotipant i a poc van obligar a que fos una fórmula i al final queda mort. I la fórmula és el credo, que és la confessió de la fe. I el nen petit l'obliguen, diu que no pot parlar, perquè és petit, massa petit, i els pares, creus en Déu Pare Totpoderós? I crec. Doncs recordeu, un batisme no l'has sentit mai. Creus en Déu Pare Totpoderós? I crec. Creus en l'Esperit Sant i crec. Creus en Santa Margarita i crec. Tot això és la confessió fidei famosa aquesta, que ha derivat fins aquí. És a dir, que d'una cosa profètica s'ha convertit en una cosa litúrgica de tipus ja jurídic, no? I dogmàtic, no? I teològic, dogmàtic, i, bueno, i moral. Bueno, són aquestes baixades que diuen, no? Jadó, fixeu-vos que aquí semblava que Jadó tenia de baixar sol a ell i matar-los a tots, eh? Però no és un així, eh? Ja hem vist que hi havia 300 per allà darrere. Jadó va dividir. Ara fixeu-vos aquí, ja la gràcia, de l'estratègia humana. És a dir, ara hem dit la gràcia divina, diguem-ne. I ara direm allò que deia, que també s'ha de treballar. Jadó va dividir els 300 homes en 3 grups. Donar a cada home un corn i una gerra buida amb una torxa a dins. I els ordenar. Fixeu-vos en mi i feu el mateix que jo faré. Jo m'avançaré fins davant del campament i vosaltres fareu el que jo faci. Quan sentireu que els del meu grup i jo mateix toquem el corn, toqueu-ho també vosaltres. Tot al voltant del campament, eh? Un grup per aquí, un grup per aquí, un grup per allà. Just després del canvi de guàrdia, fixeu-vos, no tenien rellotge, però posen els cronòmetres al minut, o al segon. Just després del canvi de guàrdia, cap a mitjanit. Va tocar el corn i va trencar, ah, no, perdó, no, no, sí. I crideu, pel Senyor i per Jadó. Toma.
Jadó va arribar amb els seus 100 homes a l'abandonament just després del canvi de guàrdia cap a mitjanit. Va tocar el corn i va trencar la gerra que duia a la mà. Aleshores, al trencar la gerra, doncs estava encès, perquè estava tapat per la gerra, no es veia res. Era de fosc i no veien res. I de repente ens vam veure de focs. Què? 300. No sé què dir. 300. 300. Aleshores, tots tres grups van tocar els corns i van trencar les gerres. Amb l'esquerra agafaren les torxes i els corns amb la dreta. Tocaven i cridaven l'espasa pel senyor i pel Jadó. Fixeu-vos, no toquem, no tenen ni una espasa, perquè estaven les dues mans ocupades. La por, la por. Cadascú es va quedar al seu lloc al voltant del campament, sense ni entrar. Però dins del campament matianita tothom es posava a córrer i a fugir, perquè tenien mans per aquelles espases i havien començat a travessar entre ells. Mentrestant, els 300 israelites anaven tocant el corn, els corns. El senyor va fer que per tot el campament els matianites es traguessin l'espasa i s'ataquessin els uns als altres. Tots es van escapar cap a Betsaida en direcció a Sidó, fins a Manolà, a cap de Tabac. Llavors, van pensar-vos que aquest trosset final segurament és més autèntic, o l'altre és una miqueta mític, no? Però aquest trosset final és autèntic i es van escapar bastant, és a dir, pràcticament tots, diu, tots es van escapar. O sigui que no va ser tampoc tant d'això. Llavors, històricament, Llavors es van mobilitzar els israelites de les tribus, fixeu-vos, de les altres tribus estaven badant, de Neftalí, de Seren, del Mancés, per perseguir els madianites. I ara sí, ara s'apunten tots. Jadó envia també els menges i missatgers a tota la muntanya d'Efraïm. Efraïm era el germà de Manassés i tots dos fills de Josep. Dintre de les tribus d'Israel eren els més afins, aquests dos, Efraïm i Manassés. Però Efraïm no havia anat plegat, només havia anat els de Manassés. Baixeu a barrar el pas a Batian i abans que arribin ocupeu els ovals tot al llarg del Jordà fins a Betbarà. És a dir, fixeu-vos, que guardessin els passos del Jordà, els ovals del Jordà. Tots els efraïmites van mobilitzar i ocuparen els ovals del Jordà fins a Betbarà. Van capturar els dos cabdills madianites, Oreb i Zeeb. Van matar el primer a la penya d'Oreb i l'altre en el cub de Zeeb. Són llocs que tenien noms i segurament això és autèntic. Després continuaren perseguint els madianites i van portar a Gedeó els caps d'Oreb i Zeeb des de l'altra banda del Jordà. Que fins, eh? Bé. Ara aquí, això està acabada la nostra primera batalla. Aleshores, anem llegint una mica de pressa, ara. Els efraïmites van queixar a Jadó perquè has fet això de retirar-nos quan anaves a combatre contra els madianites, és a dir, que Jadó ho havia fet sol. I estaven molt irritats contra ell. Però Jadó els respongué, què he fet jo que sigui comparable a la vostra gesta? Això és una cosa diplomàtica. Els diu, sí, jo no he fet res, ja heu sigut vosaltres que ballat els reis. El mèrit és vostre. Em valen més els botins d'Efraïm que no pas tota la barema de Biesa. Bé, això són elegàncies. Déu ha posat a les vostres mans els cabdills de Madian i de Biesa. Jo no he estat capaç de fer res comparable a la vostra gesta. Aquesta resposta de Jadó va calmar la irritació dels efraïmites. Bé, deixem-ho. Fixem-nos que és un llibre d'història, eh? Ja posem moltes coses. Jadó va arribar al Jordà i va travessar el riu amb els 300 homes que l'acompanyaven. Estaven esgotats però continuava la persecució. Jadó, fixeu-vos que no s'entén gaire, quina persecució continuava, perquè si estaven els altres, els guals del riu, i no havien pogut passar i els havien matat, no sé qui perseguien, hi havia fet l'altra banda, però resulta que no els havien matat. Tots, sempre dic quines contradiccions. Estaven esgotats però continuava la persecució. Jadó va demanar a la gent de Sucot, fixeu-vos, abans dels efraïmites, ara la gent de Sucot, que és un poble que està a l'altra banda. Doneu-me, sisplau, uns quants pans per als homes que m'acompanyen, perquè venen esgotats i jo estic perseguint els reis madianites Zeba i Salmuna. I fixeu-vos, aquí surten uns altres noms, ja no són els reis aquells, Oreb i Zeeb, sinó que diu Zeba i Salmuna, han canviat de noms. Per tant, potser li han enganxat dues històries amb un, el que sigui. Però els proves de Sucot li van contestar que potser Zeba i Salmuna ja han caigut a les teves mans perquè hagin de donar menjar a les teves tropes. Jadó replicà, d'acord. Hosti, es va emprenyar com una mona. Perquè els altres li van dir, com que encara estan els reis vius, encara tindran i mataran els altres i per erosió de vosaltres. D'acord, amb un bon el senyor hagi posat a les meves mans Zeba i Salmuna, us trillaré la carn amb espines i arços del desert. Que finet, eh? Jadó replicà, ara ja està. Des d'allí Jadó va pujar a Penuel, si algú recordarà Penuel és el lloc on es van barallar Déu i Jacob durant tota una nit, que us ho vaig explicar en el seu moment, fa no sé quants anys. Des d'allí Jadó va pujar a Penuel i va fer la mateixa petició als seus habitants, però aquests li contestaven el mateix que la gent de Sucot. Llavors també ell va replicar a la gent de Penuel, quan torni victoriós enderrocaré aquesta torre. Seba i Salmonà eren a Carscor amb les seves tropes uns 15.000 homes, no tenen 300, fins a veure, en tornen a sortir 15.000, no se sap d'on. Era tot el que quedava de l'exèrcit dels nòmades d'Orient que ja havien tingut 120.000 baixes.
Jadeu va pujar pel camí que segueixen els nòmades a l'est de Nova i de Gorbà per atacar el campament enemic. I això és una altra guerra, és la guerra de l'Orient, els del desert. I els noms que els proves dels ancians de Sucot en total 77 persones. Tot seguit, Jadeu ha anat a trobar la gent de Sucot i els va dir: aquí teniu Zeba i Salmona, pels quals us vau burlar de mi dient que potser tal han tingut a les teves mans. Llavors va agafar els ancians de la ciutat, prengué espines i arços del desert i va trillar allí així els homes de Sucot. També van derrocar la Torre de Granuel i matar la gent d'aquella vila. I tot això és el que se'n diu el genocidi. És a dir, tots els que no estan com Déu, això és típic antic, d'aquests temps primers. Jo us ho vaig explicar en el segon. Després va demanar a Zeba i a Salmona, com eren els homes, que bonic això, com eren els homes que vau matar el Tabor? Allò que Zeba i Salmona havien matat uns homes a la muntanya del Tabor. Li respondia: s'assemblaven a tu, cadascú tenia l'aspecte de fill d'un rei. Això és una llapada de cul impressionant, no? Un pilotes com són, perquè tenen poc escàl i allà hi va començar a llevar-lo. Però aquí, míticament, no? Hem d'entendre que els que serveixen l'esprit, doncs, no, tenen l'aspecte de fills de rei. I fill de rei vol dir que en comptes de l'estat hi ha l'esprit. I per tant, fill de rei vol dir fill de l'esprit. Però ho diuen d'aquesta manera, diuen, perquè allà tots al seu voltant d'Israel tots tenien rei i ja tenien estat. I Israel encara no era més antiquat, era un poble més primitiu i encara no en tenia d'estat. Tenia només aquests gedeons i aquests que hem anat veient, no?, que surten de tant en tant, ni prou. Però llavors, perquè s'envejaven els altres pobles perquè tenien rei. I tenien més exèrcits més segurs, més forts, més poderosos, i tenien d'anar sempre pendents de Déu. I Déu és de cas, de vegades ve, de vegades no ve, no saps on és, no el veus, de cas. És com ara el poble, oi? Està depenent del consens. Va, quan va molt més bé, el Ximénez de Parga, el Garçon, el Codi Penal, les presons, això sí que funciona. Tot això, tot el que funciona així. Tot el que veieu que hi ha ordre és perquè hi ha el rei. Juan Carlos I, rei d'Espanya. Doncs aquí està dient tot el contrari, no? Cadascú tenia l'aspecte de fill d'un rei, s'assemblaven a tu, que tu també ets com un fill de rei. Doncs s'ha d'entendre això. El seu rei i el seu estat és l'ànima, és l'esperit. Jadeu va exclamar: eren els meus germans, aquests del Tabor que vau matar. Eren els meus germans, fills de la meva mare. Per la vida del Senyor us juro que si els haguéssiu deixat vius, ara jo no us mataria. Aleshores va manar a Jacer als seus brillants: vinga, mata'ls. Això els de gran, per anar a l'abortir una mica, per anar lliurement a viure. Però el noi no va desempenyar l'espai perquè tenia por. Era molt jove, fixeu-vos que aquesta por no té res a veure amb l'altra por que dèiem abans. Aquesta és la por del covard. El Gandhi diu: prefereixo més un violent valent que un no violent covard. Això és importantíssim. El que passa, en descàrrec dels covards, és que hi ha covardies que són degudes a problemes d'hormones, o de faltes de vitamines, o altres cosetes així. És a dir, en general, la gent mal alimentada és més covarda que la gent ben alimentada. Ara, si està massa ben alimentada, torna a ser covarda. Bueno, però el noi no va desenvainar l'espasa perquè tenia por. Era molt jove encara. Llavors, Zeba i Salmona digueren a Jadeu, fixeu-vos una altra frase d'aquelles: vinga, mata'ns tu mateix, que l'home es mesura pel seu valor. Em pensava que anava a dir una altra frase, que surt, no sé, més endavant, per ahir. Però vaja, aquesta també d'unió. Recordeu que dèiem que a l'antiguitat, en els pobles primitius, l'única virtut important era el valor, el contrari de la covardia. I un arbre ben plantat, doncs, té molt valor, no aguanta molt i tot, ho aguanta tot. I una cosa sense arrels no aguanta, i té por de caure continuament. Per això jo us recomano que us planteu. Sempre faig propaganda, altres publicitàries. Jadeu va matar els dos reis i es va quedar les mitges llunes que adornaven els colls dels seus camells. Fixa't, hi havia mitges llunes llavors en el desert d'Aràbia. Bueno, era el nord d'Aràbia, però el desert de Síria, ja. I ja hi havia mitges llunes, per tant, això de la mitja lluna deu ser d'estar més antic que Mahoma. Després d'això, els israelites van dir a Jadeu: sigues el nostre rei. I que després, veus, sigues el nostre rei. Ara ve això que us deia de la instauració de l'Estat. Llavors els reis li van dir: sigues el nostre rei i que després ho siguin el teu fill i el teu net. O sigui, una monarquia i hereditària. És curiós, per exemple, la gent no sap, però la meitat dels 32 reis visigots que no hi ha a Espanya,
que van començar sent reis de Provença, que la capital de l'Antria Barcelona, van dir no sabat a Uf, i la Gala Passínia, no? Que era la seva dona, i van ser de Barcelona i després de Toledo, doncs la meitat van ser no hereditaris, sinó que eren així, elegits. No era si sortien així, que era el més bèstia, i agafava l'espasa, i quan passava un temps venien a Déu-siau, doncs venia un altre i els matava amb ells i s'hi posava, és a dir, no era hereditari, era sempre amb mals pelots i coses d'aquestes. I la manera, diguem-ne, mecànica i tonta per evitar això és que el fill sigui rei i si el pare ho és. Perquè llavors és mecànic i ja tens de pensar cada vegada, oi? I llavors, com vaig dir a les Corts, vaig dir tot un país està a mercè dels capricis d'un espermatozoide. No? L'altra solució més intel·ligent és la de que sigui elegit, per votació, que és el que fa França, els Estats Units, aquests països no, que no tenen monarquia hereditària, que està millor. Oi? Encara millor seria doncs, que no es necessités. Oi? O que fos, o que només hi fos quan es necessités. Quan no ens ho mereixen encara, això. Què? Encara no ens ho mereixen. Tens raó. Tu ens has alliberat dels medianites, i per tant no teníem rei, eh? Fixeu-vos que és el comodisme també de la gent, de dir, tu, no? Però això de va respondre, jo no seré el vostre rei, ni tampoc ho serà el meu fill. El vostre rei serà el senyor. Més descarat no pot ser. Déu-n'hi-do, eh? El Gandhi va dir el mateix. Quan va acabar de guanyar la independència de l'Índia, tota l'Índia se li va posar els peus que fos el president de l'Índia. De dir, jo seré president de l'Índia a condició que dissolgui l'exèrcit, la policia, la guàrdia civil, les presons i els tribunals. Qui? Això va dir? I aleshores no van... És a dir, els que remenaven la cotarra al costat d'ell, els Nero i tot això... Però s'ha de punta, eh? És el Pati Nero. El Pati Nero. Sí, doncs aquestos doncs, ho van agafar ells perquè no es van... I ell va quedar en un segon lloc, crec. Com un nou testimonial, com un conseller, eh? Passa el ball de Pontes. Passa el ball de Pontes, sí. I a més tenia moltes idees, per això hi havia fet algunes pràctiques, d'això. A més, llavors va fer, com ell era partidari, que no s'havies de vivir ser musulmans i indis, se'n va anar a casa del musulmà, sí. Es va posar a viure... A casa del musulmà, on es va partir l'Índia i el Pakistan. Sí, s'estava barallant a mort, eh? Sí, a mort, a mort. I li deia la gana, però què fas a casa d'aquest musulmà? Jo crec que s'equivocava. Què? Gandhi. Que Gandhi s'equivocava? De voler que convisquessin en el mateix territori aquestes diferents cultures. Oi, en dia. Això, dues coses, encetes un tema i jo volia acabar l'altre. Però, de totes maneres, que és interessant, eh? És a dir, el tema del Gandhi, el que et planteges, és un tema que també ens ha fet molt aquí. Molt. I és el tema de l'imperi, de l'imperialisme i aquestes coses, no? I el que va passar, que es va partir, va ser horrible, perquè llavors van tenir de migrar tots els musulmans que estaven en el territori d'Índia, van tenir de migrar cap al Pakistan. I tots els indis que estaven ple de l'Índia al Pakistan van tenir de migrar cap a això. I semblava que arreglava les coses, però això és una neteja ètnica. I va ser horrible, a més es van barallar, estaven aquí, es veu la pel·lícula aquella de la Tembro, la pel·lícula de Gandhi, es veu les dues files que passen a prop, i arriba un moment que un salta de lluny s'ataca aquest, perquè es va guanyar una batalla amb un pal, d'esquerra, una cosa terrible, i a part d'això, quan es va haver consumat tot això, encara van quedar molts indis a l'Alanda Paquistà i molts paquistanesos a l'Alanda, molts musulmans a l'Alanda Índia, i aquestes coses estan passant sempre fatal. El qual vol dir que les coses no s'havien de resoldre així. Jo crec que tenia raó el Gandhi, però és llarg d'explicar com s'havia de resoldre. Però deixa'm acabar l'altra fila, que també és interessant. I és que el Gandhi va ser prou valent per aconseguir, durant 40 anys, que l'Índia no usés la lluita armada per adquirir la independència. I va adquirir la independència. Què li costava tenir 40 anys més la independència sense la lluita armada? Si l'havia aconseguit de zero, havia aconseguit 100, era molt més fàcil mantenir el 100. Si en cas tractaré de buscar 200, potser encara, però només mantenir el 100. És a dir, el problema de les independències no és només la consecució, sinó el manteniment de la independència. O amb quins mitjans la mantenim, a costa de què? No, perquè no és tan difícil mantenir-la com assolir-la. Perquè quan la tens, com qualsevol càrrec, el càrrec del president de l'Arsa, immediatament la tens i comença a sortir un tio que vol ser, un altre que vol ser, no? I de ser abans de la batalla, i per mantenir-te has d'estar xixi. Allò que deia el Jacobi, diu, jo estic segut com a emperador de Roma, sobre els cadàveres dels meus enemics. Diu, perquè cada vegada que puja un i es tira el coll. L'altre que vol pujar li es tira el coll. L'altre que cuidar-li es tira el coll. Sí, el pobre. L'altre va tenir molt millor. Sí. Bona aquesta. Doncs,
Doncs bé, el curiós, i deixar-m'ho dir, almenys per felicitat meva, sinó per la vostra, que no sé qui ha descobert les dues o tres últimes pàgines del diari de Gandhi a mà. Sí, i les tenia el Xalamanc, en anglès. I el Xalamanc ens l'ha traduït com a pogut de l'anglès, o l'ha fet traduir de l'anglès. I aquestes pàgines diu, ve a dir que el que ha fet fins ara era equivocat. El que tenien fet era reunir els països de l'Índia, tota l'Índia, per famílies, barris, municipis, comarques, amb consells, amb assemblees... Aquí? Ah. El seu llit de mort, també estava dient més o menys el mateix. Que curiós. El curiós és tu que t'hi fixes. Calla. Doncs aneu-hi pensant. No, però és que la gent no respon, ni aquí responem. No respon perquè no hi ha pràctica. Perquè no s'està morint. És interessant relacionar els mals que aniran venint per no respondre amb el fet de no respondre. És a dir, ara el que passa és que hi ha els mals i ningú sap per què. Yeah. Llavors, començar a saber per què venen els mals ja és bo. Encara que no es faci res de bo. Però dius, mira, s'hauria de fer això, no es fa i mira que bé. Mira que malament, de dir, mira que ens ve. Oi? I llavors ja comença la gent a pensar una mica, i si això augmenta, el mal, es comença a pensar més en fer això. Sí, bueno, però és que la qüestió és que només se n'adona quan estan al llit de mort. Almenys no. Aquests dos. No, ja. Perquè han fet la fase prèvia. Ells hereden una cultura de masses horrible. Esclar. I ells van passant a poc a poc la cultura de masses, una cultura realment civilitzada, de veritat. En el sentit d'Agustinià o Xalonià de la civilització, que no és l'anticivilització de la cultura de masses, no? Bé. Llavors ell et deixa les coses a punt perquè tu agafes i et dins endavant. Esclar. Sí, però el que ho agafa des d'abans. No, no tant, perquè hi ha una cultura nova que va prendre la gent. El sentit de servir per la cultura de la no violència existia abans i ara existeix. I està practicada en molts llocs. El que passa és que està practicada encara dintre d'una societat de masses. No? És a dir, i tot allò que diem nosaltres, col·laborar amb l'enemic, denunciar l'enemic, resistir a l'enemic, és a dir, la no col·laboració, la desobediència civil i finalment la lluita alternativa. Aquesta és la que hem d'aprofundir. És a dir, que les altres s'han fet molt, imitant el Gandhi, però aquesta s'ha fet poc. I Gandhi també l'ha fet poc. Si el Gandhi no es va dedicar tant a fer una cosa alternativa com a combatre el que hi havia, ja sigui col·laborant-hi, ja sigui denunciant-ho, ja sigui no col·laborant-hi, ja sigui amb la desobediència civil. Són les quatre famoses de Gandhi que les ha fet sempre, no? Però la cinquena aquesta l'ha fet poc, no la va fer, la va descobrir al final. Però ara tu tens la sort de descobrir-la quan ja tens 33 anyets, oi, que no són res, comparat amb l'eternitat. Quants tens? 25. 14, jo en realitat tinc 14, el que passa és que deixo molt. El vostre rei serà el Senyor, i va afegir. Però vull demanar-vos una cosa, que cadascú em doni un anell del seu útil. Això són els impostos, eh? Bueno, els medianites duien anells d'or, com tots els mercaders del desert. Els israelites hi accediren de bon grat, vol dir que el pillatge, oi, de la batalla se l'havien quedat els israelites. Llavors, els israelites accedien de bon grat, perquè hi havia tants medianites, i tampoc els israelites, que havien de dir que tenien 30 anells, ai, 30 anells, oi, devien ser els senyors dels anells. Ah. Bueno, els israelites accedien de bon grat, van estendre un mantell, cadascú hi va tirar un anell del seu botí. El pes dels anells d'or que jo havia demanat va ser d'uns 20 quilos d'or. Veus, això ja, això pot ser veritat. Sense comptar les mitges llunes, les arracades i els vestits de porpra que portaven els reis medianites ni els collars dels seus camells. Aquí hi ha una cosa que falla una mica, que segurament indica que això potser es va fer 100, almenys alguns trossos de 100 o 200 anys després, és que en aquest moment històric encara no s'havia domat el camell. És a dir, anaven amb burros, no anaven amb camells. I aquesta aparició de camells és d'un segle després o dos segles després. Això, cap al 1000, aproximadament cap al 1000. Això és un dels punts, s'estudien moltes coses d'aquestes, que no us explico totes perquè no acabaria mai. Però amb l'or que li van donar, Gedeós va fabricar un efod i l'instal·lar a la ciutat d'Ofra. Bé, això de l'efod, jo òbviament no sé què és, però és que és una espècie de quadre o així. Es portava uns tirants, oi? I d'or, oi? I llavors amb allò, doncs, feien sorts i feien, consultaven Déu i feien sortilegis i coses d'aquestes. I l'instal·lava a la ciutat d'Ofra, no va posar allà. Tot Israel es va prostituir a Ofra amb aquell efod, que esdevingui així un parany per a Gedeó i la seva família. És a dir, ara fixeu-vos quin embolic hi ha aquí, oi? A la foto aquest segurament era Jerubal, que no era aquell jueu,
i que ens va fer un ídol, que era per consultar Déu i coses d'aquestes, no? I aleshores, doncs, el que escriu després, doncs, com que és llavista i Déu no es pot representar amb res ni res de res, doncs llavors això ho considera una idolatria, no? Els medianites van ser humiliats, bueno, això és un detallet, eh? Clar, que això ho va fer malament. Segurament pinta aquí la primera temptació de ser rei, de demanar tribut, eh? I de fer-se allà una espècie d'història. Els medianites van ser humiliats pels israelites i no tornaren a alçar el cap. En vida de Gedeó i a Pau en el país durant 40 anys. Els 40 anys també són números rodons. Mm. Els 40 anys de pas. D'algun del Claudilla, del Claudilla. Jerubal, és a dir, Gedeó, fill de Joaix, se'n tornà a viure a casa seva, veieu això que deia? En Sant Pancasi, a Irlanda, també va estar 40 dies al cim més alt d'Irlanda, per 40. No és Sant Pancasi, però sí, és malaltíssim. Malaltíssim, això. Ahir vaig veure un reportatge molt bonic i parlàvem d'una muntanya, una muntanya sagrada dels holandès, que ja va estar 40 dies. Lluitant contra el demoni, que estàs dient, i s'ho va no, i Irlanda, sí, Irlanda. Sí, Irlanda. Sant Patrici, Sant Patrici és el patró d'Irlanda. Sí, sí. Bé, numerològic. Per 400 i tal. Bé, llavors Jerubal, és a dir, Jadó, fill de Joan, se'n va tornar a viure a casa seva. Per tant, va deixar de ser cap dels israelites. Això mateix. Torna a casa seva i per tant els israelites queden decapitats. I per tant a mercè de les ambicions dels reis veïns. Arribà a tenir 70 fills i que tenia moltes dones. Això no vol dir cap cosa dolenta, vol dir que era un èxit, que era una meravella, que era un home gloriós i feliç. Tenir moltes dones volia dir que era això, en un món patriarcal, evidentment. Però aquí ho diu com una cosa positiva, no com una cosa negativa. També va tenir un fill d'una concubina que vivia a Siquem i li posà, fixeu-vos que és divertit això. També tenia un fill d'una concubina que vivia a Siquem. Recordeu que Siquem és la capital del Regne del Nord, d'Israel, i estava a la tribu de Manassés. Siquem tenia el prop, la Balzina, que era de Morego, us he dit abans. I aquí va deixar Jacob, va fer el pou de Jacob famós, està a Siquem. I allà després hi haurien els samaritans i Jesús en la vora del pou de Siquem, allà va trobar la samaritana aquella. És a dir, tot això està tot nom a l'Israel. I fixeu-vos que totes són històries del Regne del Nord, del Regne d'Israel, no del Regne de Judà, que no surt per enlloc. No, no, i això que després seran els importants, els jueus, seran els importants, oi, els que seran el malic del món. I Jerusalem, i tal, que no hi ha ni Jerusalem, ni jueus, ni res de res de res. És un altre ambient, oi? També va tenir un fill d'una concubina que vivia a Siquem i li posava el nom d'Abimelech. Abi em sembla que vol dir pare, i Melech vol dir rei. Melech, Melquisedec. Melqui i Melech és el mateix, les mateixes consonants són tot consonants, eh? Les jueves són totes consonants. I Melqui és el mateix que Melech. Eh? I Melquisedec és el rei Sedec, el rei Sadoc, de Jerusalem. Que ens l'hem trobat també amb Abraham, no sé si no recordareu, del rei Sedec. Era aquell rei que Abraham li va oferir pa i vi. La primera vegada que apareix el pa i el vi. Bueno. I li va posar el nom d'Abimelech, fixeu-vos, és a dir, el nom de rei. Abi, pare rei, vol dir, Abimelech, el rei pare. I a més aquest el posa fill d'una concubina, com vol dir, aquest és de segona categoria. Ja veureu què ve després. Gedeó, fill de Joací, va morir després d'una bellesa feliç, se'l van enterrar al Ca, una altra vegada havia set, en el sepulcre del seu pare Joaix. Això és molt important, el sepulcre sagrat, que encara són pràctiques com els indis d'Amèrica, etc. Fixeu-vos quins paral·lels que hi ha, hi ha unes distàncies de temps i d'espai enormes. A la mort de Gedeó, els israelites van tornar a prostituir-se amb els Baals, fixeu-vos, amb els Baals vol dir els déus de Canaan. I escolliren Baal Berit com el seu déu. Berit, si no recordo malament, vol dir aliança. I vol dir aliança amb Baal, en comptes de l'aliança amb Yahvé. I escolliren Baal Berit com el seu déu. Fixeu-vos que això tornem a dir que se'n van anar a l'ànima no del poble català, sinó del poble castellà. Oi? I llavors ara ens van robar tot. És a dir, tots aquests piquets, no? La pífia. Enteneu? Els Fernández Díaz i tots aquests. Que el Fernández Díaz no sé d'on deu ser, però el piqué, oi? Doncs però aneu ensenyant. És que aquestes aplicacions pràctiques les poses perquè no perdem el fil. No perdem el fil de l'interès que va tenir ara tot això, oi? No es van recordar ja del seu senyor, el seu déu, Catalunya. Hosti, si ja, ja està condemnada, si desapareixerà aviat. És un guet identitari que desapareixerà qualsevol. Més aviat del que penses. Què? Que més aviat del que penses.
no es va recordar ja del Senyor, el seu Déu, que els havia alliberat de la mà de tots els enemics que els envoltaven. O sigui, recordeu que tot el que hem anat avui era que el Senyor els va salvar. I desapareixerà tot per agafar-se de les coses d'aquest món. D'aquest món, d'aquell món. Del món de la Coca-Cola, d'aquest que està aquí. I tampoc no van ser agraïts amb la família de Yerubal Gedeó, que havia fet tant de bé a Israel. Però ara falten 5 minuts. I entrem en una cosa que és molt és divertida, i a més té relació amb això que dèiem de l'aparició de l'Estat. No sé si entrar o no entrar. Teniu ganes que entrem? No. I l'alternativa té? Plata. Esperar, que vingui, esperem que vingui el més plan per això. Sí? Es titula Abimelec, fill de Gedeó, rei de Siquem. O sigui, resulta que ell diu, jo no sé del vostre rei, tampoc ho sé del meu fill. I resulta que té un fill que es diu Abimelec, que serà rei. Sé que és curiós, això. Fill no ho veu com el pare. De tota manera, per evitar que tinguin males interpretacions, ho han fotut fill d'una concubina. Ja. Tens que tenir una barreja de sang estranya. I això fa que el pare hagués fet aquesta pillada. Que diferència hi havia entre les dones i la concubina? Doncs que les dones entraven a l'arem i les concubines entraven i sortien de l'arem. Ja, mateix que la mare. Això és el que ho deia els grecs, que les dones es venien per tota la vida i les concubines a hores. Es venien les hores. Ja. Això és malevolència meva, eh? No. És cert que a Grècia les concubines les deixaves amistançades. Tampoc està per deixar la cosa. És una que oficialment no ho és, però que de fet ho és. És per ell. Entens? És un que s'entén amb ell, però no està oficialitzat. No, ok. És una manera oficial.